Comença la tertúlia de la ràdio. Un repàs a l'actualitat amb les opinions dels nostres col·laboradors i opinòlegs. No t'ho perdis. Bueno, comencem la nostra tertúlia aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio. És dilluns i la tertúlia des dilluns ja està servida. Avui ens acompanyen, eh, per exemple, s'estrena Sabina Garcia, que la benvinguda. Sabina, què tal? Bon dia. Bon dia. Bueno, a veure, a veure què tal teu passes a la nostra tertúlia, una veu femenina, eh? que sempre ho eh, que ens acompanya també a les tertúlies. Preparada? Preparadíssima. Pues vinga, som-hi. També ens acompanya Pepe Damaso. Pepe, bon dia. Bon dia, bon bueno, hora. Ja tocava, eh? Una altra veu per fer la competència a Montse. Ja, anà de quan en quan, quan I ve, o l'Umi, Anna, però i, bueno. I lumi, L'Umi que no pot vindre, però bueno. Benvinguda, eh? I també ens acompanya Toni Aniesta. Toni, què tal? Bon dia. Aniesta no, Aniesta no. I Aniesta. Airet i Aniesta, i Aniesta. Bueno, no sé si Toni i Aniesta, Airet. Eh, bon dia a tothom i benvinguda... Sabina o Sabrina? Sabina. Sabina, sense R. Com el Be cantant. benvinguda, eh? Sabina. I que segur que ens aportarà noves maneres de veure la vida, que és important. Molt bé, eh? encantat de saludar-te, feia temps que no et vea, eh? Feia temps que no et ve. A tu, a, a tu, mi, tu. A mi, a me, tan... claro, ja, ja, és es que Maristo, sí, jo estem una miqueta... Sí. tu i jo estem una miqueta així a part de... Eh, us tenim mania, us tenim mania, sí. que hem de fer. <laughs> Home, ara les rotacions són més, ja, no, més no, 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 llargues. Ja. Bueno, eh? bueno, jo el que volia avui és començar que hi ha dos exbanquers aquí en aquesta taula. Sí que el que volia dos parlar... Dos exempleats de banca. Ah, eh? sí, sí, és, sí, no és, no sí. No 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 veritat. Ver avui ha estat puntualitzador el xic. Ens ha vingut no, no, no una mica... No, no, és... Des que l'han fet president dels jubilats i coses... No sé si pot, no sé el pot mirar la cara. Tu. És cert. Els banquers són els de dalt. Sí, sí. Bueno, va, bromes a part, va. És que ara m'he fet una persona sèria. A com avui no diré cap taco intentaré. T'has fet una persona seria? sí, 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 bueno, sí. Va, ja. Hi ha gent que li molesta que sigui un tio cachondo i de broma, hi ha gent, hi ha gent per la vida que li sap mal que la gent estigui alegre i feliç. Anem a comprovar-ho. Com Sabina, com eh, es uh, com creus que ens tracten els bancs, Malament. els usuaris? Doncs pues jo, el meu punt de vista és que són uns manats, els mm. que treballen al banc. Perquè tu vas a fer qualsevol tipus de gestió, ara mateix només tenim una caixa banc en tota emposta, que ho trobo penós, perquè mm. en posta és supergran, i la gent gran que tingui que vindre del lligall o aquí dins a, al mercat, que pobra gent ne té un fort per agarrar el bus... jo uh -huh. mm, trobo que... Ojo, no, no, no només els de Lligallo, la gent de Mas d'Enverge, la <laughs> gent de o sigui, bueno, no jo estic parlant de, tancar... de, dels habitants d'Amposta, de, vale? Sí, de, sí. de la sí. zona del carrer Sant Cristòfol, sí. per exemple, que viu moltíssima gent gran i han d'agarrar el bus urbà per vindre a la caixa i pobres eh, no, no saben on tenen davant i tenen detrás, que estan desorientats a tope, per a fer mitja hora, tres quarts de cua, per a no aclarir un gra de sal. Uh -huh. o Sigue per tema de gestió Eh, econòmica o d'algun tipus de seguro que puguen tindre, pobra gent. No us no tenen en compte perquè deuen pensar, para can què han de vindre si ho poden fer tot a través de visums, a través, poden mirar els comptes, través, poden fer les transferències a través del telèfon, poden inclús comprar-se un cotxe a través de, de, del telèfon, eh, fent transferències, clar, totes aquestes noves tecnologies han passat, fan que la gent aquí, jove... Aquí en Posta han passat de 16 o 17 oficines. oficines bancàries i em sembla que en queden 4. Quatre que serien Quatre eh, Sabadell, Santander, La Caixa, la Caixa BBVA i Ibercaja. Ibercaja sí. I, sí, aquí, I aquí, aquí encara hi ha Ibercaja, que poblacions no. Sí, sí. A Atons, hi ha Ibercaja. O sigui, han passat de 16 o 17 oficines uh -huh. a tindre'n Quatre. quatre Ara, llavors, eh, Sabina, el que estàs dient, la Caixa, <laughs> més sembla que en tenia quatre. Sí. La Caixa Tarragona en tenien quatre. La Caixa Manresa, la Caixa Terrassa, que, que tot això s'ha refundit. Eh, I bueno, i ha, ara ha quedat un, Bueno, los ramos del pastís bueno, han quedat. Sí, sí, Ojo, i, i el futur d'això és que han pagat los, los, lo pato, los usuaris, però ojo els treballadors, eh? això és el que, això és que, a ojo és el és els que intentava jo explicar-ho, sí, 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 que a veure, a la, gent gran patix, Los treballadors porten les carades, sí. eh, Los joves que tenim que tramitar algun tipus de segurança o donar de baix algun seguro, que et fan dir, no, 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 és que ha de telefonar a telefona Garrecita en lo... Comercial, sí. Eh, lo comercial, lo que sigue, no, és que això ho has de fer per telèfon, truques al telèfon i estàs tres hores per donar de baixa un seguro que al cap de dos o tres quotes te tornen a cobrar, que és que no ho has fet bé i sí, sí. acabes que n'acabes hasta... estar... Sí, sí. hasta el moño, hasta el Me callo, me callo, eh, que hasta encara... El, hasta el moño, no, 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 en M, en M. Com et toca a mi a dir la meua. Va, digues, va. No, no, a veure, Home, malament. És Evaristo 2, eh, t'has fixat? Malament, sí, sí, sí molt sí. malament. La tria vaig veure ja a Locolmo, una persona gran, sortia d'una entitat bancària, que no la nombraré, i m'hi diu, és es que ara m'han dit que no fan llibretes no fan llibretes físiques. Te la cobren. Tot, vale? Diu, mm -hmm. claro, que ho faci per internet o per mòbil. Diu, jo no sé, no tinc ni mòbil, tinc una tapeta no sé què. No? Sí, sí. Diu, senyor, el que ha anat de un full de reclamacions, atenció al client i banc el Banc d'Espanya. Això ho el ha de fer, sense perdre el temps. La meva opinió, s'han passat molt. PPO i jo venien d'una època en què tots les banques, caixes, el dir banca en Globo hi ja, cap problema. Fem el que es diu la banca de proximitat, banca de barri, banca que els empleats estaven molts d'anys. Jo recordo quan treballava aquí en Posta que l'oficina que estava a Pepe era el... no era la caixa de, era la caixa de Pepe. Vull dir, la gent acabava... acabava Anem sí. a la caixa de Pepe. Sí, sí la gent acabava sí. associant, acabava associant okay. la entitat en les persones que estaven dins, se creava un vincle, un vincle de confiança, que això a la llarga era bo, perquè et donava negoci, Pepe, tu ho saps? Sí, Vull sí, dir, és cert. Jo, jo venia venien clients de molta confiança, i tu també ho has fet, això és una altra cosa, quan els directors érem directors, no com ara, que tal com diu Sabina, som mandats, no? Ets, ets un número, número, i el, client, el problema és que el client tampoc no és una persona, el client és un número, el client és un número que porta un marge, d'acord? ¿vale? Ara ja fan la banca retail o la banca minorista perquè Perquè si aquell client a mi no em dona marge, per a què el vull? Que em facin per telèfon, no? Ja no és la persona, ja no són persones els clients, ja són números i són marges. Marges vol dir benefici que em sí, donen. S'ha sí. perdut la humanització sí. amb sí, el sí, tema sí, bancari sí, sí. I, i a més s'ha perdut dos servei perquè li comentava a millor vas al caixer i un caixer no funciona a l'altre l'estan en aquell moment arreglant, l'altre resulta que no té la, la, no és compatible per fer la funció que vols fer, si, sí. vas, si vas en targeta i no fiques la targeta que només passes diguem-hi, el contact list, no deixa fer que només dos operacions, és una cosa a que... Més a, me, sí. a més a més ja, Ojo, hi ha una cosa... Daniel, a... i això estàs parlant perdona, tu, tu, si sí, és, perdona, eh, que, que, que possiblement eh, l'edat que tens i que sí, toques defenses. les... les Eh, sí, me bueno, vaig me vaig defensant, eh. També. Te, vas, te vas defensant, ojo, els jovens cada vegada pues se van defensant més per obligació, però la gent més gran que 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 nosaltres, ostres, això és complicadíssim, molt mm -hmm. complicat. Després la, me, la lo que són el pago d'impostos de, de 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 l'administració, de multes, de Eh, tu s'envien fora el caixer, puto, A mi m'ha passat, t'explico una cosa que m'ha passat l'altre dia, i ho ara, eh, vaig fer un viatge i de tornada m'han arribat dos multes. Eh? <laughs> ah, bé, bé. Ara ves una mica ràpid, eh? No, no no, no. no el cotxe. un, cotxe un, era, a 120 eh, i anava a 125 i l'altre era a 90 i l'altre anava a 111. Però sí. és igual. Eh, vaig anar a repagar una perquè ara es paga... Clar, no, a través del codi de barres perquè sí, te'n el els rats sí una la vaig poder pagar, l'altra no hi ha manera. No puc. No llig, vale. no llig I has entrat dins la finestreta? No he entrat a la finestreta. I perquè... I, aquell, I el perquè operari mira... que hi ha, el treballador que hi ha, ja dirà, no, ha d'anar fora. Sí, Però, pues, si sí, no a, sí. a veure, digues. Pues Parla, tinguésseu... parla, no sé què és la màquina, parla. Parla, vale, vale. Doncs <laughs> pues quan tinguéssiu que anar a ingressar, ne tindreu un far, perquè el meu home la setmana passada es va trobar que, va, que tenia que anar a ingressar pe... pel tema del seu negoci, i bitllets de 200 euros no pots ingressar-los. Ah, no? La màquina no accepta bitllets de 200 euros. Oh, sí. bueno, bueno. A llavors, què va fer? Si de 6 a 2 està treballant en una empresa i de 3 a 8 ha estat al taller, eh, quan va ingressar, és tome. Mm -hmm. Pues vas tú, dona. Ja, bé, però jo no tinc que fer la feina ja, jo tinc que jo ho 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 he tancat tancat ajude, a la ràdio. L'ajuda, l'ajuda. El que m'ha preocupat és que quan tot això va passar... Si es, banca, si tracta d'ingressar, rai. De, la banca de, de, la banca, de, de la banca proximitat, aquí tothom se va tapant la manta d'aquells anys difícils, que van baixar els beneficis, que van baixar eh, els diferencials financiers, tal i qual. Però és que avui en dia arriben a fer rècords de beneficis. I van aprofitar aquella manta per reduir plantilles, per fotre molt gent al carrer, via aeros, via, com claro. si jo, per jubilacions anticipades, coses d'aquesta... Però és que avui en dia, l'any passat, va ser el rècord de beneficis de la banca. Claro. I tu hi vist una marxa atrás Això de també, un això cap també atras. molta culpa té el Banc Europeu, que està mantenint uns tipus d'interès elevadíssims, i aquí, com no estan bonificant no estan els depòsits. depòsits, que siguin yeah. a zero... Això és de Josep de Guàrdia, tu vés a fer un préstec per un, de consum, de, per, per, per la compra del que sigui, i, i, i te claven lo que, lo que, bueno... I, i després l'etern problema de la pandèmia, això de la pandèmia ja, com fa 5 anys o 4 anys de la pandèmia, 4 anys, no?, el 2020. Sí, la... però... bueno, això de la cita mm. prèvia ja, ja serà la nostra manera de previure, no en banca, sinó en totes bandes. Vull dir, jo em vaig quedar sorprès al principi que un senyor que té una botiga, que té una peluqueria, que el normal, tu saps, quan acabava la jornada a la una, una i quart, una i mitja, venien a ingressar a l'arcaptació del dia. Ara no, ara han de demanar hora i en tema de xatarra ja ni te cuento ja sí, ni te cuento sí, si vols blisters d'aquells sí, sí. has de pagar-los o ja no en tenen, hi unes sí. coses que dius com és possible sí, el que, que m'estàs dient? els bitllets de 200 euros ja t'he dit lo jo que, que no, pues, feia, pues feia. lo no, no els accepta perquè me vaig trobar jo la setmana passada en resumides contes, com sempre sorprenent, la gent de peu, la poca roba la poca roba que han sortit perdent. Però així estan les coses. A veure si tenim alguna solució en aquesta banca. Ara, bueno, ara van dir que volien ficar les suaves rurals, la banca mòbil, això, que això... Mm -hmm. Si ho recordo, jo fa 4 anys ja vaig dir-ho, eh, quan van tancar totes les poblacions petites, els bancs, l'Estat hauria d'obligar hauria d'obligar a cada entitat que repartiguessin el pastel, igual que se repartiguessin els beneficis i per les grans inversions, i als pobles petits, cada una, que fiqui un caixa automàtic. Això és impossible. Això és impossible. Jo el col·locaré... No hi ha res colocare... impossible en aquesta vida. No, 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 no. això és impossible. Posar-se d'acord, les ah, entitats. Ah, no, que jo ah, vull ah. verge i jo vull feriginals originals o jo vull eh, Poble Nou. O sigui, eh, tu quin agafaràs? No, és que a mi m'agrada més... Pues pito, pito, per ordre de prioritat, igual que s'ha fet sempre. I qui marca, això? L'Estat. L'Estat? El que controla. No, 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 els que controlen són el poder econòmic. Claro, clar, jo este, mos no el vull, vull l'altre. I, apagar el pato, el que estem comentant, la gent de peu. Sí, perquè tu abans parlaves precisament del mal funcionament de les administracions en general. Claro, allò és un caos. Bueno, l'administració, això és punt a part el tema banca ha vingut ara, ha, tingut un desmèrit ara últimament, si t'ha previst tot això, brutal. Però el tema de l'administració, això és corregir i augmentar. Tu jo, vas, a, Pepe, jo... A, tu vas a, a, a la, a la INS, jo d'aquí, ara quan surti, he d'anar a Seguretat Social. T'atenen allí, en persona? Sí, però... Ah, no, no, és el, els, de, els, de, els, altres que no tenen, els de l'autònom o coses d'aquestes allà no tenen. No, no, no bueno, per donar d'alta una, una pensió, una pensió, vamos, una pensió de jubilació però clar, això és d'anar, demanar cita prèvia i, al final de morir gestor i, i bueno, ja veurem si vos aclarim però és molt compli... ho fotem molt complicat a mi el que em sembla de, la que parlem de la banca és que al final la gent que ha treballat tota la vida allí durant molts anys, que abans teníem jo no era un prestigi, un prestigi no, teníem una consideració normal com un altre empleat, com una persona... Però és que quan ha passat això, ara estan mal vistos damunt. Els pobres yeah. empleats que dia Sabina, que no tenen la culpa... És es que s'emporten els marrons. Que segueixen a directiu, que, marquen de dalt. Jo, per exemple, estic enfadada pel tema del seguro de la caixa... Eh, me'n vaig i em prenc el primer que trobo i, i jo què ah, sé això i... és el que ens sap mal eh, si, claro. sí, sí. Ah, per què? perquè tu estàs frustrat ells són uns treballadors quan respires, comptes estar 10 dius, hòstia, perdona, és que no va per tu, però és que m'ha passat això, això, bueno, això, això... I... També passa el que diu de l'administració amb els llagaries de més de quatre I els, I els... I els... I, I els metges, i els, i els, metges, sí, els infermeres... Sí. Bueno, sí. bueno, de la sanitat sí, no però... me'n parles, no, sí, eh? no estu... sí, de la quan, però... sanitat no me'n parles. Quan, quan, quan vingui a Baristo, pues, sí, sí, De la sanitat no me'n parles, a la, a la perquè a banca, estic més coenteta jo, encara, banca, encara en el transport... A la banca, a la banca, a la banca Bueno, els interessa este treballador cap aquí, tu, 50 quilòmetres, sí, no? Claro, sí, sí, sí. En, lo, lo funcionariat això no funciona no. així. I en, en la banca, i en ocia, la banca encara, encara l'usuari, Pepe, eh? encara no pot triar molt, però encara eh? pot canviar de banc. Sí. Que te sobrarà de malo, Guatemala, eh? Guatapeor, no? Però bueno, no, no, te els parlo dels eh? treballadors dels sí, treballadors sí. que et diuen eh, sí, jo et parlo com a usuari cap aquí, cap jo allà, jo m'emprenyo en el banc Santander i me'n vaig a Ibercaja per dir alguna no. cosa no? que no. em trobaré fa o no fa el mateix en sí. tots sí, els sí, respectes sí, sí, els noms en per en dir com puc dir la caixa no faig. o puc dir Sabadell però això no, de, sí. has de passar pel tubo de molt sí, sí. No? jo canviant el tema a sanitat a sanitat Ui. Veus, o ho Veus com que és el amic? No, bueno, sanitat, bueno, és que està la sanitat, llavors jo tinc una valoració, va tornar a una altra, va dir que té una altra, per supost, però després està el tema d'Hisenda, sí. està la Seguretat Social, o sigui, hi ha una sèrie d'administracions, eh, jo te diré el que em va passar a mi en una cita prèvia, que vaig anar a demanar-me un carnet per... Bueno, un carnet, deixem-ho aquí, entro dins, me diu, vostè no té cita prèvia, era en plena cita, bueno, s'havia acabat ja el tema, el tema del Covid, i surt, no hi havia cap treballador, cap, o sigui, cap treballador, cap client, diguem així, diu, no, no, això demana cita prèvia, surto fora i truco, i la persona que em va atendre, que va dir, ara poden... si no té cita prèvia no podem fer res, i després de telèfon em va donar cita per a ens un demà. I, dit, I, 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 això em va passar a, a mi. Recoixiner absolut, sí, sí. Això sí, em va passar a, sí. a mi. Sabina, no, alguna si paraula sobre el tema? Bueno, jo és que si començo a parlar del tema no ja acabaríem, començaríem... No acabaríem. No acabaríem. Ja començant en el tema del transport sanitari que, que ja fa anys vaig vindre a parlar del tema... Uh, ara està molt pitjor molt mm -hmm. pitjor. Sí, anem anem Aquest... perdent llençols. A què et referixes, el sí, sí, sí. transport? Lo ambulàncies, ambulàncies no? taxi, taxis, taxi. etc. Lo, en teoria, eh, no sé si ha canviat la, la llei, però la llei que havia era que el metge o el director és qui t'havia de fer el transport sanitari. Ara te'l fan des de l'administrativa te gestiona. Jo, per exemple, vaig tres vegades a la setmana a Barcelona, a l'hospital, me fent eh, un volant que em servia per a sis mesos, per no estar totes les setmanes eh, al, al centre de salut fent cua, eh, perdent el temps i ficant-me en risc la meva salut, perquè n'hi ha des de constipats, està de grips, des de varicel·la, hi ha de tot a un centre de salut. Ah, llavors me'l feien per sis mesos i jo, pues, si vaig tres vegades a la setmana, vaig quatre o vaig una vegada a la setmana, ja no tenia... No, ara no. Ara cada setmaneta tinc que anar a fer el volant. Després, eh, per a colmo, eh, ha de ser abans de 48 hores. A mi si me telefonen en divendres per aquell dilluns vaig, perquè els anàlisis del divendres m'han sortit malament, i el dilluns a primera hora he d'estar al clínic, jo este volant del dilluns me, me l'han de fer en 48 hores d'antelació. Com me'l fan en 48 hores d'antelació? Si el dissabte i el domenatge... Són inhàbils. no. Són inhàbils. Són inhabils. No. Claro. La persona que està fent los volants se veu que, que està a un despatx que només se dedica a fer los volants ara. Claro, si no està, pues... No. Claro. En fi. Mm. Bueno, sí, sí. Un desastre. Jo me trobo... A... Eh... Que que jo crec que si en temes de mai... No, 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 si en temes de no. mai no acabaríem, perquè tots no. hi havia 27.000 anècdotes. Sí, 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 Per tant, que l'administració ens ho fica cada cop me, mm. més difícil, perquè, com dèiem l'altre dia en una tertúlia, volen que estiguéssim en un continu estat de, excitació ciutadana Tenció. sense que no... Tensió. Amb excitació, són una mica fora, eh? jo que sóc una persona sèria. Ja, ja, ja ho, I ho dic, dic, ja, va ja, ja, dir Zapatero, que hi ha tensió, no és necessari que hi ha tensió. Manel, si excitació sí, mm. se'n relaciona altres coses. Eh? Sí, sí, bueno, no, cadascú... No, no, jo sóc sèrio i formal. Les... I... Sí, sí, com mou. Escolteu, a, <coughs> sortida de la comarca del Montsià, alçada de Mas de Verge, de la AP7, de la, Tira, fa 50 anys que, que fa 50 anys que s'havia sí, de fer. Més o menys exagero, no? 50 anys, més Sembla que ara els pressupost ja l'han passat a la Generalitat per exigir la Generalitat qui se n'encarrega de gestionar l'execució d'aquesta obra. Veurem ara el que tarda. Mentre els uh, polítics, alcaldes, governs feliciten des de l'associació per... Uh, bueno, la, de pla, plataformes la, dignes d'autopistes bueno, gratis. Uh, i no sé l'autopista ha passat gratuïta mai més. Eh, uh, pues diuen que moltes medalles, moltes fotografies i poc piquipala. pala Quan yeah. vulgués ser. <laughs> Cert, Cert, això és el, el que acaba de dir Toni 50 anys, no sé si són 50 anys però quasi, quan se va fer l'autopista han anat incorporant sortides eh, bueno, sí, fa 50 anys van fer l'autopista o sigui, sí, més sí, o menys, sí, eh? o menys. Sí. Sí. i llavors van anar incorporant sortides i aquí, a la comarca del Montserrat va, mos van quedar sense bueno, No tenim cap, no? perquè la sortida a eh, l'Amposta no, no és a l'Amposta, no, no, no és a Baix Ebre no, no, allò és Baix Ebre i l'altre està, ja està, ja està a i l'altre ja està a Ullacona a Mirarosa, Mirarosa allò, ja. Bueno, penso que, que ja toca i més hi ha poblacions molt importants, com la Sènia, per exemple, que no té Té, per, per, agafar l'accés la, la, a l'autopista ha d'anar-se'n quasi a Vinaròs o ha de baixar aquí a, Tortosa a veure, a, a, Tortosa, bueno, a, a, posta. a, a, a quin posta ho tenim eh, prou bé eh? eh tio, sí, però bueno, referixo... la rotonda és una mica complicada no sé si vas o vens sí, però, però, bueno, bueno. Eh, però me refereixo que tota la part de, de la comarca de Santa Bàrbara, la Sénia, Mas de Barberans sí, o, bueno. O, o, inclús Ulldecona, etc. no ho tenim perquè per agafar l'autopista Ulldecona també tela, eh? Lo, lo no, que has donat. Un icona allí a dos quilòmetres. És la sí, Miranola, sí, sí, no. sí, però vull sí. que aquí a Mas de Merda també ho tindran sí, si fa una no. sí, Sí, pues però bueno, ah, ja, to, aquí, ja tocava. A no? quina altura va, exactament? Mm, el Sae crec que vas per allí fins al pont de l'autopista. El pont de l'autopista, que, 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 que creua... Entre el, el pont, el pont la i la curva aquella que hi ha, més sí, o sí, menys, sí, sí. en aquella zona. Estem bé a o estem bé a Posa, no ho sé. Estem bé a Estem bé a Mas bueno... ja perquè, sí, perquè la sortida, evidentment, la sortida de l'autopista es tira a mà dreta, que sí. terme Mas més d'Enverge, suposo que la mascareta de Termera en posta, eh, entre Amposta en i Mas d'Enverge. Eh, els polítics diuen que servirà per dinamitzar la política turística i eh també eh, eh. des del punt de vista industrial eh, la comarca, perquè no tenia cap sortida. Ja, ja. O més bueno, que com te saltes a sortida d'amposta. Fas que a, a Fas que a Vinaròs, no, no, no us ha passat mai? A, a, a sí. Dos, dos, sí, dos vegades, mira, dos vegades em ha a, a mi unes quantes però jo eh, eh, més despistada. A mi també m'ha passat una vegada, jo que anava a l'Enròmia i quan no es contem. Exacte. Has a l'ollar toca a Vinaròs. Un dia que venia una reunió del banc, era les 11:00 de la a llarg, mi les dos vegades perquè venia a reunió del banc. I la gràcia que fas cansat d'arribar a casa i de pompes allà que és millor a més, entre si arribar allà i tornar, lo menys millor a més, Per dos reunions d'allí de Tarragona bueno, a veure, eh, primer que res què es faci, està ara són paraules no s'ha vist encara cap màquina Fa 50 anys que són paraules. per això et dic, sí. jo no he encara vist cap màquina allí es no, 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 de no. moment no? continuen sent paraules per això et dic, eh, vols que et digui una cosa d euros d quan arribi el moment i en parlarem de moment són paraules, bones sí, intencions sí, això és com la carretera del poble nou que, sí, també, la vergonya anys no? anys, carretera de la vergonya no veu res. bueno, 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 bueno. allò és un camí agrícola no és una carretera això és més gestionable, penso jo. No, és una carretera de 120. És un camí agrícola. No, estem parlant d'amplada, no parlem de velocitat, perquè la velocitat que hi ha allí és de 60 o 70. No, suposo que... Perquè és que... que és un camí agrícola, no, okay. Lo, no. la carretera aquella que diem. Però només que, que passi una rulot només que passi una i tu vulguis passar en el cotxe i mal de cap. Ah, no, continua dient, clar, la gent ho té com una carretera, però, sí, però no, és, un no camí és una rural. carretera. I la gent circula a una velocitat pues, com si una Però hi ha una, una cosa que, eh, que sentit comú. Si no és un camí rural, sentit comú diu fes-ho carretera, perquè va ser un munt de cotxes i un munt d'accidents. Bueno, però, que és és que no bueno, però això ja no ve de l'Ajuntament. Jo trobo no era, que no això, no això ja ve de la DGT o de, de, de més amunt. jo no hi diré de l'Ajuntament. Eh? O dels Ajuntaments, no, que que, que, algú, que algú, li pertoca, tingui sentit comú. Allò, serà en su tiempo us agrícola, que anem els tractors als arrossals, ara és una zona molt turística, està al poble nou ben, i fas cap baix de sí. l'eucaliptus o no sé què, i allò tal com no pepe és molt estret, ja no és qüestió de córrer, és que és qüestió de passar. No, no, és que està, és qüestió... prohibit, està, prohibit, està anar a 90, o sigui, però, però és que a, a que més a més, més, pepe, ha o... hagut morts, sí. ha morts. Sí, però, sí, però i no, per no, no i qui... no fa gaire. Eh? Sí. Perquè no han respectat el que tenien que respectar, eh? O, perquè, altres, o, coses, o perquè o perquè la infraestructura no és adequada. No, bueno, la no, no és adequada pel volum de trànsit no és adequada, que ha. Però després la gent també No són conscients, que... oh, d'acord? Oh, és es que tots tenim una... una, una part de culpa, de, sí senyor. Però què faran? Vindran i te, te desauciaran a tu part de la terra i diràs ah, oh, és que ara me, me foten a mi no, a no sé me, quanta terra que hi per que, carreter... que fer una supercarretera, sempre, sempre, no sé que que ha... quantes, sempre què, llavors en reclamarem que dirà oh, però és que mira, per a fer això m'han fotut a mi terra i no m'han pagat que és... que que el que, que em tenien que pagar o el que sigui. Que hi ha, sempre és sempre, que, que, és que... Oh, oh, oh. sempre hi ha estructures de expropiació, sí o sí, sí, sí a nivell municipal o a nivell... Llavors ja entrem en la meva terra val molt o... altra cosa. Claro, és que Eso es una es triste historia. Cosa. Però oh, bueno, parlant del tema, eh, m'alegro pel, pel, pel la sortida aquesta, si es fa. Bueno, jo, si, dic, si jo, jo no vull parlar, ja en parlarem. Sí, sí suposo eh, que llavors aquí imposta tindrem dos possibilitats, els que visquen més cap a, la, a més cap sí. al nord, ah, sortiran bé. a l'aldea, els que visquen sí. més cap al sud, sortiran a la de Mas del Marge. Home, <laughs> Però si te saltes la, pri la primera sortida, ja no faràs cap a Ullacona. No, però, però, Dius, però, bueno, tinc no, l'altra sortida, no, no, passa res, no, no, passa res. Faran en posta no, nord sí. i en posta sud, llavors, eh? Sí, sí, sí. Home, sí, ja la tenim també, eh? A veure, tio sí, sí, sí. Jo, ja tenim, quan vas, quan vas, per, per la, per la A7 surt, tenim en posta, ja, nord, ja en, posta nord, en posta nord, en posta, sur. Sí, sí. De totes ah, formes... Pues, això sí que en posta, o sigui, que? De totes formes, la sortida, la sortida, la sortida més d'enverge, no sé com la faran, però el que és la sortida de cara a l'aldea de unidor la de Giravols que li hi ha estat pegar voltes depèn, per on entres eh? si surts pel pont de la 340 per entrar a sí. l'autopista has de fer la intemerata. Ara, sí. si surts pel pont penjant, és més claro, ràpid. Eh? Pel poc penjant, sí. sí, però per l'altre és complicadíssim. Eh? Sí, sí. Ja diuen que jo... els enginyers normalment fan les obres complicades perquè si els fills estudien enginyeria després es puguen reformar, es poden... eh, perquè si bé, no, no tindrien feina. Jo, per la gent que em parlo, la majoria de gent que surt per imposta per la nacional acaben entrant a la següent a l'Ampolla a, a l'Ampolla la no, no, o a l'Ampolla no, no, o a l'Ampolla la o a l'Aldea o, o a Tortosa aldea, sí. per no agafar totes les caràcteres sí, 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 pues és possible, sí, perquè perds una ganyet de temps també aquí que bueno, a és mi, més sí. fàcil, A, a veure, endavant, endavant, i ja en parlarem. Però, Molt bé. bé, anem a més notícies. Va, anem a una de curiosa, una de curiosa, que sí. fico damunt la taula, perquè avui era un titular d'un diari, eh, que dia Espanya, de moment, diu no a tornar a la mili obligatòria. Hòstia, qui... Espanya qui és? No, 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 eh, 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 no, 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 no de, va mal intenció. la botiga. No va mal intenció, va, va han fet un referèndum, els polítics, els semanen, els militars, no Home, de, de, de moment. Si que Espanya de moment no farà mil obligatoris, però no això s'ha decidit, decidit al Congrés, això, vull dir, que vull dir-te jo. Ho ha decidit el govern, evidentment. No, que no, que jo, que jo no ho he, he decidit perquè no m'ho han no, preguntat. Jo, però, això t'ho va dir, a mi no m'ho han preguntat. Al Congrés jo no he vist que s'ha decidit el tema este. Mm jo tampoc vaig dir el que passa és que és, suposo que això s'ha debatut jo dic qui ho diu això, ho a nivell, meneu? a nivell europeu, en tota la moguda que tenen que volen rearmar i volen comprar armes a nivell europeu, que fa dies que s'està movent eh, que volen rearmar-se la sí, OTA no sé què eh, doncs, pues, bueno, vull pensar de que este eco ha arribat aquí a Espanya no, no, jo és que no l'he sentit cap notícia eh? no, no, congrés, no a a res de Congrés a nivell d'Espanya no, però a nivell, a nivell europeu ja fa dies que estan debatent el tema este, de que hem de fer més inversió en... sí, que no en, depèn dels Estats en... Units, que l'autònic sigui més forta... Claro. Sí, sí. A llavors vull pensar que és un rebot de, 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 de l'opinió d'Europa. No, no, la meva pregunta no anava amb mala intenció, anava a dir, Espanya dice que sí, <coughs> Espanya aquí, Qui d'Espanya, Sí, no... bueno. Bueno, deixem-ho així. Govern... Bueno, a més d'una, més d'una li aniria bé, eh? eh? I què diu el govern? Que no es tornarà a fer el servei militar, de moment? De moment no, eh? tot, tot i que hi ha a alguna... Bé, no, algú, algú li convindria. Sí, eh? algú, a, a, més d'una, més d'una, els aniria bé. Pot ser un any no, però I, i, una temporada... I, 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 de i de que que... sí, sis mesets, allò. Tu, tu l'has passat, lo... Tu jo saps de... el és això de, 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 de la mili? No, eh, no, perquè no eh, a mi no me van voler. No, no, no t'ho no pots imaginar, però feien serveis socials... Val, no jo de, de en voluntariats, moment. voluntariats, sí. voluntariats eh, i bueno, tot això sí. És la pèrdua sí. de temps més gran que et pugues tirar a la cara. O sigui, els que han fet la mili és, és, un, és un, un impàs d'any i mig o, o, dos anys els que anaven voluntaris i tot això, és una pèrdua de temps brutal, claro, hi haurà opinions per a tot. Hi ha la gent generació que, que meu eren 9 mesos. Eh? La, generació meva eren 14. Era sí. No, 14 mesos era ja l'habitual. Però bueno, és una pèrdua de temps tant, que trencava, sobretot a la gent que anàvem a la mili, Eh, te trencava la vida, mig, però, la, la ama, vida laboral la però, vida o de, estudiant, que esteves una carrera fent una que tenies carrera. tenies que fer milícies de, te trencava, te desmuntava... Bueno. Eh... bueno, però és es que si diuen que tampoc no hi ha faena i estan los, los crios voltant que no valen estudiar, no volen no hi ha faena i per tindre'ls a casa pan i a cuchillo, pues pues això que és bueno, bueno, a, a bueno, fer bueno, algo, no? Però però ara el exèrcit vol un sí. que vulgui anar, el l'exèrcit pot anar jo, lo que si en algun moment arribem a un acord, bueno, eh, bueno, que sigui voluntari, o sigui, qui vulgui anar, que s'apunte. Bueno, I però que és que els que no, no, no volen fer res no faran res. No, Estan a casa bueno, vivint perquè, a Pani bueno, Cuchillo, com estan això, fent ara? Això, també és una, això és un altre problema. Això és un altre problema. Però bueno, eh, anem a col·locar el servei militar. Vale. Sis mesos, o el que sigui que, que no sigui obligatori, que diguin, no, qui vulgui anar al servei militar sis mesos, que s'apunte. O oh, mira, que a veure, vaja. tu estàs treballant, estàs estudiant, què estàs fent? Estàs vivint de tons pares? Doncs tu, cap allà. Eh, no? Així, ha dit. Home, ah, he dit no, jo supo... A veure, tots estem no, registrats algun lloc? No, però bueno, no, però... Tots estem Ob obligat, registrats? Obligat, jo penso que no s'ha d'obligar jo crec, a ningú contestant la pregunta crec que el servei militar obligatori seria un error seria un error seria bueno, un... de fet el titular el que diu és que en un panorama bèl·lic creixent, Deus. països europeus sí. volen reforçar l'exèrcit eh, sí. mirant cap al servei militar obligatori, la ministra Robles, Margarita Robles, sí. ha, ha dit que de moment no, però el que haurien de fer seria de a la gent no, que que ser militar estèril, ara, eh? el, que, el que vulgui ser militar realment, el que no tingui sortit, el que sigui un drop o el que sí. sigui no sé què que tingui l'opció en un sou digne, en les condicions dignes de ser eh, militar professional? Bueno, avui en dia l'exèter és professional. Sí, sí, però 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 en, en previsió de què passaran no sé què està mirant de reforçar l'exèrcit i que hi hagués més gent, no? Bueno, ja saps que la Úrsula és... Molden reien la, la ben pintinada, la, ben la, ben pintinada la admiradora de Pedro Sánchez, que quan sí. lo veu, els ulls hi fan eh, llumetes, sí, Eh, sí, sí. Eh, ja va dir que perill d'un conflicte mundial, una tercera guerra sí. mundial, per que, per això... que, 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 ens armessen, que compressin armes... Per de... això, dic, aquí no sé dir res, però això és un rebot d'una de, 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 de una extensió del que s'està comentant. Tu que tens influència, si dius a esta dona, quina que gasta, tio, perquè sempre sí, porta el mateix pintinat, Cristina, te quiero dona. Ja pot ser ben que sempre va ben pintinada. Ara quan se deixarà de, de la ser Nelly, presidenta, la Nelly, la més forta, la que se dreta. Uh. Sí, sí, no, la veritat és que ara quan deixarà de ser Així que està enamorada de Pedro Presidente. Sánchez, dius, Sí, diuen que els ulls se fan pampallugues quan arriba. Com us dit ah. això, quan deixarà de ser què? Pues presidenta de la bueno, Unió Europea es dedicarà... Se presenta, se però igual el eh? que farà serà anuncis de, de l'ACA. Eh? De l'ACA, Diran... sí, sí, perquè ella dona matxa. Mantenga no, su ve. pelo como la von der sí, Leyen. Sí. sí. Eh? La tria estava allà a Ucrània a la guerra i anava igual. pues bueno, això... això és, ja et veig, és un rebot de del que sí que estan fent a nivell d'Europa, pues de que facin més inversió, més inversió en, en, en que no ho faran en sanitat, no ho faran en altres coses, en educació, i, sin embargo, ho faran en, en, en armes, i això és lamentable. Jo, jo, és lamentable. Igual que d'altres. Això és per cagueta, eh? per cagueta va, passar... del, del, del de la colina en aquell que hi ha allà Uh, de Putin, o sigui, perquè ell com no té res al cervell, doncs estan acollonits. Van passar la mili moltes nostres generacions anteriors <gut> algunes posteriors i realment coincideixo amb tu que no diré el 100% però el 90% era la pèrdua de temps. Què tenia de bo? Que fes amics que jo encara conservo amics de fa bueno, ja, 45 anys, aquí. no? Eh? Com en tot en la vida hi ha coses positives. Jo tinc amics a Sevilla, sí, sí. a León, sí, sí, a no sé sí, què, que sí. encara ens sí. reunim de quan en quan. Com en i tot en la llenar, vida tot té coses positives i negatives, sí. depèn sí. del teu estat a, ha A, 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 depenir, a compartir penes, a, a, quan te senties -se tot sí. això. Vol dir, és, els valors humans, mm. més que els valors militars, ressaltava els valors humans, no? A vegades sí, el companyerisme, com? Com un, company diga. que estava fotut, eh, donar-li el teu plat de menjar, perquè allà anava ranxo, l'últim se que quedava sense, eh, vull dir... Com dia Sabina, a alguns encara els hi faria falta. Sí, sí penso jo penso que Sí, sí eh? eh? A, sí. veure, jo, a veure, obligat, obligat, a veure, no dic que sigui, que, que sigui obligat, o que sigui obligat, perdoneu, eh, però eh, les persones que dius, ostres, no tenim recursos, no no saben què fer, els pares van en l'aigua al coll que han d'anar a la Creu Roja a buscar el menjar i els veus que van... Eh, que es passen el dia voltant, que I, i lo taba, jugant, lo en, en el mòbil, sí. eh, no, tenen no sé d'on trauen diners per tabaco, no sé d'on trauen diners per als supermòbils que porten. No tenen i dius, expectatives de futur, tampoc. I, i els ho fot tres pitos, 14 que vuit. I dius, eh, fes alguna cosa en la teva vida, tio. Fes alguna cosa en la teva vida. Tu mos has de mantenir en altres. Sí, bueno, impossible. llavors jo t'he de preguntar, m'has dit que tenen supermòbils, que tenen el seu paquet de tabaco... Que van a I, receta. I les mares van a la Creu Roja, pobretes meues, que no tenen para a ficar-se les eh, a la boca. Vale, I llavors, de qui és culpa això? Home, per que dels des de casa... dels casa... Pa dels pares. Dels per pares pressupost que estan, que, des de casa... que estan consentint esta, esta situació. Dius, xeca, poré, posem una mica de freno. L'altra cosa és de que si vols intentar posar una mica de freno, el fill te se rebota i llavors ja venen uns problemes familiars. Però això és que si, un, si a casa no se's fica freno, tindré una ajuda externa que dius eh, eh, te'n vas al servei militar o te'n vas a l'exèrcit o fas alguna cosa així i aprens valors, aprens a conviure i aprens un ofici. Però això tampoc, a tranques i a barranques. Tampoc anar a l'exèrcit. Aprens, eh? aprens, hem tingut unes experiències ara en l'exèrcit últimament, eh, en, morts, en morts, lamentables, molt lamentables, per fer les coses perquè sí. Sí, com aquells eh? xalecos, eh? Que eh? A Els xalecos, els a... que es van fer d'allà baix... Sí, mort, sí, estos, estos, estos que portaven els sí. xalecos que pesaven massa. Fotre, o sigui, perquè sí. sí. Com no es poden fer les coses perquè sí? s'han de raonar i dir, a veure, hòstia, Jake, no, perquè si t'has posat dins en, en un llac que està a 3 graus de, de, això, de, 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 de temperatura, un xaval, bueno, i, i al final, doncs, pues, un, un desastre. Perquè sí, no pot ser això. Sí, el que parlava Sabina de tot el tema este dels valors, bueno, aquest cap de setmana hi ha hagut més de mil joves eh? dels esplais cristians parlant precisament sí. de, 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 de la falta de valors de la societat, una falta de valors que no sé si és culpa de l'estructura social en general, però fixa el que ha passat a Portugal i canviant, <coughs> i canviant de tema la devallada socialista sí. que hi ha hagut i la pujada novament centre del centre dreta i, I l'extrema dreta. dreta que ha duplicat sí, sí. els vots. L'extrema dreta, per desgràcia, es els, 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 sí, els països, eh? És el populisme, és tot el que tu vulgues, però, clar, realment en què algú la, les parts moderades de la política han de fer una reflexió de dies, que alguns no, no estem fent, bé, és a dir, Manel, volem, volem conduir la societat per un lloc on no volen anar. L'extrema dreta està pujat tots els països, eh. Però bueno, t'estic dient que els sí, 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 moderats haurien de pensar que tot això passa uh -huh. perquè no donen resposta a, la, a les problemàtiques de la societat i que ens volen fer anar per carrils i ens volen introduir eh, eh sistemes, sí, a marxes, sistemes, forçades, sí, sí, a marxes sí. forçades que la societat no accepta. I, per tant, que, que se ho facin mirar, que potser han de variar una mica ells, també. Ha eh? guanyat el centre dreta per poc, a Portugal? El conservador Luis Montenegro serà el primer ministre amb el recolzament dels liberals, claro, que també era, i segurament que en la ultradreta. Mm -hmm. Així estan les coses també la a Portugal ultra, i així estan, la a, a la a així estan a, a, mol, a molts llocs d'Europa. Però Europa molts que, de països, eh? Molts, passant, a molts, eh? Àustria, eh? Itàlia, sí, sí sí. Sí, sí, sí. Cada vegada més. Eh, però és bueno, aquí a Espanya també van duplicar Vox. Però... no va duplicar bueno, Vox. No, canvi, hi ha no. un titular avui Això, eh? també que diu que el PP va creixent a costa de Vox. És a dir, Sí, eh, bueno, I està restant aquí, de no, Vox. La, eh? gir tan extrem de Vox fa que la gent hagi dit, eh, escolta'm, jo no vinc, Home, claro. va, em vaig cap allà, això, que potser som va, més moderats. Això va passar en Ciutadans, també, que, que van estar, van fer la gran pujada, i després tots aquests que han desaparegut... Pues, han Clar, al, és que el PP eh? només podrà tornar a governar eh? si tota aquesta massa de Vox... Sí, de Vox, ara ho recupera. Clar, ho recupera, clar, no, ho recupera està, perquè si no serà no, molt difícil. De totes ja... formes, el creixement de Vox, mi dius, han duplicat. Bueno, la no, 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 la de Vox no, de Vox no, de l'ultradreta... No, no, però aquí es Banya és, també, eh? la, la, la bueno, aquí Vox està baixant, està baixant... No, no, però les últimes eleccions... Sí, ja les... no, les últimes però, ja, ja, va, ja, però, però ja va Però, començar, la, pregunta, la pregunta és eh, quants tenia la ultradreta i quan té ara? Si en tenia un i ara en té dos, eh, en tenia dos i ha passat a quatre... Seguixen insignificant, però bueno, dos vots te poden de, te poden la majoria, exacte, no? te poden eh, no? i és suficient, i és suficient. A vegades un vot bo. de cantar una majoria. ja, ja, per, per supostíssim, claro. Ja, no? que a mi la, la reflexió és que algo està fallant, algo <coughs> està fallant, sí. però no només a Portugal, a Espanya, ha passat a Itàlia, ha passat a Àustria, ha passat a en el eh... BPN està de de França. Ha passat a Itàlia, que governa la Meloni. Claro, o sigui, llavors és lo, jo estic d'acord amb tu, què està passant, vull dir. Eh, què, què és el que provoca això? El descontent de la gent, la immigració massiva que està arribant i que la gent està descontenta en com sé que llibre el tema. La mala, la mala gestió. La mala gestió dels recursos, que tal com diu ella, a més de prioritzar en sanitat o en ambulàncies, per un exemple que ha sortit aquí, sí, sí, sí. per donar ajudes socials a uns immigrants. Clar, què és tot això el que provoca? Aquí s'han de de fer una reflexió. ¿vale? Que... El que passa és que, clar, hi ha un problema que aquí, que quan algú fa el que no quadra, que està en contra de la majoria, diuen racista ja t'està dient, racista. No, o, o, fatxa, o aquí, fatxa. Bueno, això la... era quan dius algo contra la independència, ja eres un fatxa. Aquí, aquí, aquí o, hem contra, tingut, aquí o contra aquí a, Pedro Sánchez. A passar. Catalunya ja hem tingut l'exemple, l'exemple més recent. l'alcaldia Ripoll. Aquesta senyora, que ara vol fer, i aquí ho han comentat més de dues vegades ja, aquí a la, a la tertúlia, aquesta senyora, pues, bueno, l'estan tractant de tot, tal. bueno, ara, pues, si no, no, no els empadrona si no reuneixen -se una sèrie de requisits, tal, tal, bueno, se li tiren damunt, que, bueno, eh, esta senyora ha presentat un programa i, i ara vol presentar el seu partit a nivell, a nivell autonòmic i ja en parlarem, i ja en parlarem l'any que ve, si ho arriba a fer, perquè aquesta senyora l'estan tractant de tot, però allí, pues, ha guanyat i per què? Per tot això que s'en parla. Bueno, allí tenien la gravant del de Liman, aquell famós també més a més a Ripoll. Bueno, allí tenien la gravant que tenia un percentatge d'immigració descontrolada, I que, i que descontrolada de Ripoll. Descontrolada, brutal. I això està passant en un munt, en un munt de llocs. Bueno, però, però, pues això, això, per a mi, per a mi per és un dels motius que provoca l'oge de l'extrema dreta. Per, eh? per exemple, per exemple, Este, jo penso que és l'objectiu principal. Després n'hi haurà, per su per supòs, bé, bueno, pues també n'hi ha més, que si resulta que han de les violacions i se diu que si les violacions, totant percent és d'immigrants o dels no, no, autos, que no que no sempre és així, eh, eh, però bé, però, han, bueno, però han sortit el surtit de la de la presó eh? de les presons aquí a Catalunya. 70%, 70% eh, no 70% no ha vingut, 70% dels quals de 70% Eh, quasi la meitat d'un país. no, vull dir, no vull dir país. I l'altre i l'altre i l'altre 50%, pues doncs d'aquí d'allà, però un 70% de, de gent de fora no vinguts. perquè estem. possiblement arriben en les poques condicions que arriben, sense feina, sense però, llavors, capacitat tenen, no tenen res a pedre, doncs que... pues tots a l'exèrcit <laughs> bueno, bueno <laughs> la majoria ja espanyol, són sud-americans això eh? m'estàs dient de posar este personal en una escopeta bueno, tenen, a la mà tenen, una per no, favor no, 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 un whatsapp que ho diu que, que, ens envien uns whatsapp i ens diuen ei tots els que no volen treballar doncs que, que ah sí que ser, sí això t'ho han comunicat via whatsapp sí via whatsapp però imagina si estan a la presó i que estan a la presó i estos van en un rifle pel carrer bueno tampoc tampoc no rissem el rissó però sí és cert no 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 a veure el que està clar és que els països europeus tenen unes capacitats econòmiques i tenen una població, i tenen uns pips, tenen unes coses, clar, quan esta població se multiplica per no sé quant de gent que ve de fora mm -hmm. sense papers, sense documentats, perquè tots a vegades me fiquen l'exemple ah, no has d'anar a Alemanya, a França, a Suïssa, claro. sí, però hi ha papeig, contracte de contra treball, treball cotitzant, treballant, com a negres, en les feines que allà no volien sí, fer. Sí. No fer. A veure, sincerament, els que venen aquí i treballen, fan feines sí. que els d'aquí no les volen fer. Els no, no, que passa, volen passa. treballar, ells que estan treballant. Sí, que sí, que sí. Però en contracte de treball perquè en contracte de treball, per Perfecte. I al sud, al sud estan tots treballant. Tu vas a qualsevol lloc al sud, i a l'Andalusia i, i tot això, i estan treballant. I a l'estiu a la costa de Camarero, la majoria també són immigrants. Sí, sí, i ja estan treballant. En canvi, arribes ja de cara més cap al nord i dius, tio, però què és això? Sí, bueno, sí, això... Pues doncs jo crec que l'argument principal de l'increment de l'extrema dreta és este. Per a mi, eh? Sí, la sí, opinió sí. és esta. N'hi haurà més, per supòs. Sí, la immigració pot ser... Un cas. no, no la immigració en si, sinó la, la mala gestió que se'n fa la, la, gestió, mala gestió, eh, la mala, gestió, perquè si es gestionés bé sí, però, sí, clar, que no hi els hauria... recursos són els que hi ha eh, també sí, si, si si la, falta, la, recursos, la falta de valors jo. és a dir, si dic els recursos a, a benestar social d'esta gent i dic que resta la sanitat, l'educació no sé a, on a això t'anava a dir, claro, no? llavors hi haurem més gent son. eh, bueno, això se massifica llavors el que és el servei públic eh, queda massificat, llavors tens llistes d'espera, eh, claro, tot això se massifica i, i, i se retarda tot, bueno, i llavors mos queixen. Anem més temes, va, la Terra Alta, la comarca catalana sí. que més se despobla. Eh? Sempre tenim aquesta necessitat de reequilibrar el territori. L'altre dia... Eh, els sí. enginyers, eh, totes eh, les inter, com se diuen, intersindicals, les, inter, les, intersindicals deien que en vez de portar l'aigua cap allà, que portin la gent i els recursos cap aquí. Perquè, clar, sempre ens trobem que tot va cap a Barcelona. Eh? Tot, tot lo bo. Tot lo bo va cap a Barcelona. Tot I bo. aquí el eh, s'emporten sí. els recursos, o volen emportar-se els recursos que els fan falta allà. El reequilibri territorial, quan en parlem, els polítics estan sempre d'acord. El que passa que al final no ho fan. No parlo dels polítics d'aquí, que tenen tot arreu. el que tot arreu. poden fer, sinó els polítics realment poden fer aquest reequilibri territorial, que seria, bueno... Nosaltres aportem una part dels nostres recursos i nosaltres aportem una part de la vostra indústria, etc perquè, clar, que es passa el que era la Terra Alta. Eh, mira, Terra Alta. La gent se'n va. Me toca a mi directament, perquè tinc un fill que viu a la Terra Alta, i ja fa 3 anys que viu allà a la Terra Alta, i, i bueno, he anat tenint relacions amb gent coneguda, amics, consogres i demés. Tal com dius tu, la majoria de poblacions, penseu la que vulgués, sou, eh? Jo et parlaré de Batea, te parlaré de Gandesa, et parlaré de Villalba, te parlaré de la Fatarella, perquè són casos verídics. Aquesta gent, pràcticament, en 50 anys o així, ha disminuït quasi, quasi la meitat de la població, eh? O sigui, quasi, quasi a la meitat. ja si diu, pronte, Batea, ahir parlaven un de Batea, en Gardel, Gardel, un saludo. Eren 3.000 habitants i ara són 1.500 o alguna cosa així, eh? Gandesa, van arribar a ser quasi 4.000, 3.700, ara són 2.500, 2.600. És Villalba eren mil i pico, ara són 500-600. Són quasi tots, eh? O sigui, és un fet contrastable i verídic i que encara s'aguanta, gràcies a Déu, perquè hi ha hagut un gran auge del tema del vi. El tema de la vinya, el tema del vi de eh. la Terra Alta, això d'origen, ha agafat molt d'auge i això el salva, no? Però, clar, quin problema hi ha? El problema de la pagesia. Tots, hem, en... tots pues, ten... dos mesos bé en el problema dels paixers, o allà allò, la pagesia és el lo... 80% de l'economia, entre allò i el turisme rural que ha sortit a partir d'allí, no? clar, és el que diia Manel, eh? què passa? La gent que estudia difícilment torna al poble, no sé què en enologia o alguna cosa així, però uh -huh. els treballs són molt tan grans, no? Eh, empreses grans, n'hi ha dos, a Candesa hi ha dues empreses grans, una molt important, que és la que i una que es diu l'implàs, que fan en bases de plàstic, cosa d'esta. Però no donar per a tota la comarca, llavors la gent marxa, és un pues... problema quan, a més a més. Eh? Quan s'acaben els nuclears, encara sí, anirà. Bueno. La davallada encara anirà Llavors, l'altra comarca que es tira complicat la Ribera, ja la ribera, la ribera, la ribera Sí, perquè sí, sí, sí. més ojo, la banda ha, de la hi la, Ribera. Hi ha Gandesa, i ha Villalba, hi ha molta gent que, que, que treballa en nuclears i van i venen. Eh? Encara o sigui, hi ha algú que treballa. Eh? I encara van. Però la Ribera encara quan, més. Eh? clar, llavors, això, quan s'acaba tota aquesta situació, ojo, llavors, que, el tema econòmic, i ja fa temps que estan intentant buscar alternatives, per quan això, però, no, això és una mamelleta que va xorrant però una ara barbarilla. està el tema dels fons nuclears que tots coneixeu, que s'han sí. de repartir els fons nuclears, sí. com se repartixen de quins municipis, de quines infraestructures sí. Clar, han tingut un munt d'anys per a tots aquells municipis que cobraven Previndre... impostos Previndre... i cobraven molta pasta que <coughs> es dedicaven a fer per a un poble de 2.000 habitants pavellons que no sí, hi sí, a Barcelona sí, sí. I, sí, sí. piscines, I piscines cobertes Escolte'm. i infraestructures I... Sí. equips de futbol a tercera, a tercera divisió sí. Etcètera, etcètera, sí, Clar, sí, arriba sí, un moment que després si tu has gastat els diners en això Eh, sí, però, després quan bueno, vindran os, les poc, maldades estem parlant de la situació col·l... tindràs molta terra... infraestructura que no podràs mantindre sí, sí, estem parlant de ara terra alta però és que bé, estem veient de que això arribarà a, a la comarca al costat d'aquí quatre dies sí. o sigui, Bueno, s'ha de tenir en compte i és la falta de previsió que sempre tenim en aquest país, que és el que està passant ara en l'aigua, que dius, ostres, tants anys que veiem que això arribarà, això arribarà, i ja ho tenim aquí ara tot és a córrer cuita, fer coses i, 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 i bueno, que quan vas així en tantes presses pues, mai queda bé. Sabina eh? No, estic super desinformada de la Terra Alta eh, És molt bonica no, no, no sols a no, no la Terra Alta Ahí vaig estar allà, mira. Sí, en moto, en, en moto. moto. Jo, jo t'haig de dir que, vaig estar que, el vinet, eh? que el vinet que tenen allà dalt, déu nhi per cert, aquí tenim un, un lloc que et venen un vinet de terra alta boníssim, una miqueta car car carregatet de graus. Aquí el carrer Sant Josep. Al ah, carrer Sant Josep. Bueno, és que, és que la de terra... És especialista la, en de terra. La denominació, la de però... terra alta, si no passa de 14 eh? a 14 i mitja, ja no, ja no l'accepten. No, no, ja, ja, és que per això és una miqueta passadeta de voltes... I no no soc de bé, pas... no m'he no eh, pues trobat bueno, cap bé que vi... Bueno, el problema existeix, eh? El problema existeix perquè la gent jove, clar, a la que van a estudiar ja no tornen, perquè sí, perquè sí. no, no hi ha oportunitats. No hi ha oportunitats. En un munt de llocs, sobretot en les comarques estes del Baix Ebre en general, i és per el que comentava abans no han portat indústries no han portat, bueno, i aquí tenim el que tenim ara van apostar allí a la Terra Alta parlant d'això, una mica de font d'ingressos però clar, això és, una, que és el tema dels molins esto és eh, energia eòlica no? o sigui, sí. ahir estava Gandesa i ja, quan pero, se va acabar el partit de futbol pero, ja, era, ja, era, fos, i es veien a les muntanyes un munt de llumetes són sí, els molins estos sí, no? sí, però això què són Endesa, Iberdrola, no sé, això sí, són multinacional. Sí, però l'ajuntament de del poble per perdin instalat cobra cada any un carons. No? Okay, pues, com els com els de la, eh, de la, de la, de la de nuclear o cosa d'aquesta. Sí, sí. El Lo que passa és que després han els altres que són els naturalistes, que es queixen de que allò mm. contamina el medi ambient claro, i claro, que no, fa no, molt el paisatge sí, i que no sé sí, què. Sí, clar. I dir... després nos porten sabates de pell. Qui? Els naturalistes. Deuen ser sintètiques, dona. Sí. És bueno, valentia. no, no L'altre dia, dia ho comentava una persona naturalista que deia que evidentment hi ha molta gent que està en contra que maten animals per a fer-se un, Abrics, un abric sí. i tal i qual, però també deia penseu que un abric de pell deixat a la natura a, ah, ah, es desfà més pronte que un abric de polièster eh? i que unes sabates de pell es desfà més pronte que unes sabates de, de plàstic, és a dir, que per tant tot té el seu pro i té el seu contra eh? és a dir, la natura té el seu cicle vital Home, el, sense claro, dubte és claro, claro, normal oye, Sí. no, que hagués de pegar trompa del cotxe. Pues bueno. Bueno, eh, es que... esteu veient tots que m'està pegant cops al cotxe, no? és ah. el teu. És el eh? lo... teu. Sí, és oh, el meu. Teu allí, que hagis de pegar trompada. Bueno, com bueno, sabeu, en posta ràdio dona al carrer, Sabina té el cotxe aparcat aquí i algú que està aparcant i ja està sí, despent ella. Sí, la matrícula. Se, no se feia puesto. Se ah. feia puesto. És, és com una peixera. És com... Sí, sí. Se feia sí, puesto, però vol sí, dir que t'haurà fet alguna cosa, no? Eh? No, no, no. Jo crec que no. ho sé, per si acaso, ha casos sensors Jo... Eh, és sí. com una peixera, a vegades estem aquí, la tria passaven uns xiquets que es de, de guarderia, això, i tots pobres saludaven, tots contents. Sí, Molt sí, bé, bonic, escolteu, algun tema més que tractar? No, en principi... Bueno, jo he felicitat l'emposta al Club de Futbol, o Club de Futbol l'emposta, que tot i que encara matemàticament sí. no és campió, guanyant ahir a la Cava 3-0, a més a més, uh -huh. eh, ja l'ha deixat a 13 punts. Sí, perquè la Cava era el segon, no? Era el segon, estava a 10 punts, ara està a 13, falten 9 jornades a més el volatge guanyat vol dir que en 14 punts prou perquè no diràs campió, blat està que el sac i ben lligat recorda ja el que li va passar a l'Eni Orrera sí. no, no, i a l'aposta <laughs> a la fa dos fa anys, anys fa, fa, dos fa anys, que ja estava a punt de pujar fa, i no, va baixar de categoria li, li va... faltava un punt per salvar-se entre no van canviar, hora, sí. van canviar la competició que va, op, i va baixar i us, bueno, jo crec que aquest any lo felicito, a més a més ha guanyat tots els partits a casa i fora no ha perdut cap, ha empatat dos tres un contra el Mas de Merge, sí. per cert. Sí, és perquè al Liaure bona, bona la relació, ja, ja. va, sí, quedem sí, empatats sí, sí. i aquí no passa res, eh. <coughs> no, sí. i també i també a l'handbol, l'handbol femení. També i, també van líders, eh, van eh, líders eh, crec que sí. ha perdut un partit en, en tota la temporada. Van líders destacats. Sí. Dir, sí. tant l'handbol bueno, de, pues, de, de, bueno, de, Lliga avui, Catalana. Avui, avui, estan per pujar, no? A, sí, a, sí, estan per fer una lligueta de sense. Sí. Van baixar, el que passa que és és complicat i sobretot en handbol que tenen uns desplaçaments eh, llargs i això. sí. això... Eh? L'avantatge és, és que juguen a Catalunya. Eh? Quan jugaven l'any passat, la divisió de plata juguen a tota Espanya, ara no, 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 no ara juguen a no, Catalunya. No, no, no. Catalunya. Catalunya és molt gran, sí, home, ja si va, sí, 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 I has d'anar a Lleida o has d'anar a, i, a la, i, la, cada i la, 15 dies fora o a Girona. Anava, anava a dir una paraula però no diré, eh? eh? Anava a dir la... No. La publicitat. Lo, lo, El problema és que no pugen directes. Fan com unes lliguetes de 16 entre diversos sí, grups. Eh, llavors, aquí es on venen els equips forts i és claro. més complicat. Bueno, pues, si no hi ha res més, ho deixem aquí. Bueno. Pepe, gràcies. Vale, molt bé, a la propera. Mm. Sabina, gràcies, te l'has passat bé? Molt bé, se m'ha o... fet curir tot. Bueno, sí. pues, ja saps, estàs convocada el dia 25, crec, eh? No sé. Sí, sí. Eh, Toni, eh, m'he comportat molt bé avui, eh? no he dit sí, una lot, cosa eh? mai vista, sí, sí. <ríe> <ríe> no, no. Gràcies per invitar-me i fins a la... Jo crec que torno el dimecres que ve, el dia 20. El dimecres que ve. Doncs pues aquí ens trobarem. Venga. Vinga, adéu, Adéu a passada. tots. Adéu. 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 adéu.